Oh, what is love? What is love? What is love? This is about as good as it gets. And it seems to get better as we get older. Probably be a typical Què és l'amor? Se demanen amb un somriure i celebren la seva felicitat. slow together dance. Slowly, slow. En el decurs de la nostra vida, que no se repetirà, coneixerem moltes persones molt diferents i tindrem moltes experiències de tot caire, perquè vivim aquesta vida en la major plenitud que podem. I en algun moment aquesta vida arribarà al final. A l'últim instant d'aquesta vida, una persona misteriosa apareixerà al nostre costat. Aleshores, aquesta persona mos farà l'última pregunta. Tu, quan t'enfrontis al final de la vida, si te demanen si voldries viure exactament la mateixa vida que aquesta que s'acaba, diries que sí. Més encara, si et demanassin si voldries viure exactament la mateixa vida, un nombre infinit de vegades, i repetir-la una vegada i una altra, diries que sí. Acceptaries amb alegria una vida eternament recurrent? Voldríem poder respondre i tant que sí, perquè les adversitats i les dificultats, els fracassos i les derrotes, els contratemps i les pèrdues mos serviran d'aliment per créixer com a éssers humans. Mos serviran per fer cim a la muntanya màgica de l'existència. Les adversitats són oportunitats. Han de posar atenció plena al seu significat. Han de posar amor i consciència per aprendre que vida i mort és un assumpte seriós. Que tot passa de pressa. Que hem d'estar molt vigilants